dia amb alegria. Per vosaltres han passat uns dies, però per mi és el dia anterior, des de l'últim anterior vídeo que veu veure, i per això el dia torna a estar una mica com a l'anterior, està una mica així gris, surt el sol, hi ha núvols i tal, però bueno, fa bastanta caloreta i torno a tenir el dia lliure, així que posem direcció a Balmoral. Doncs la idea és una mica passejar, començar un passeig que hi ha en el zoo de Sydney, que està com a la part nord, a la part de la bahia, i creuar-la tota aquesta zona fins a arribar a Balmoral Beach i veure una mica les vistes des de l'altra part de la bahia, doncs a l'òpera, del Harbour Bridge, contemplar algunes platges i arribar fins a Balmoral Beach, que ja us el vaig ensenyar, aquella platgeta. Però abans d'anar fins allà vaig una mica al gimnàs, així que ens veiem ara en uns instants. Bueno, doncs gimnàs ja acabat, i la veritat és que quan surts aquí al Hyde Park, ara que estem a primavera, el verd que és brutal. Però bueno, vaig direcció a comprar-me alguna per dinar, perquè segur que allà no trobaré res, i després ja me'n vaig direcció al camí per fer el camí aquest que es comentava, des del zoo fins a Balmoral Beach, que pel que he pogut veure són unes 2 horetes caminant sense fer cap pausa, o sigui que més o menys unes 2 hores i quart, 2 hores i mitja tindré més o menys per fer-ho tot. Bueno, doncs ja he arribat a l'inici, bueno, no a l'inici, ja estic aquí al costat del zoo i ara he de baixar tota aquesta carretera fins a arribar, doncs, al principi del cap, que és on comença el camí. I aquí, a la meva dreta, tinc el zoo. I poc després d'un mes, quan vam arribar, va sortir la notícia de que uns lleons s'havien escapat de la seva zona, de la seva, no em sortirà en català, la seva jaula, i de la seva zona. Bueno, no sé, ara no em surt. I va sortir tota la notícia i la gent està com bastant acollonida, perquè clar, van estar tota la nit donant voltes per zoo, però sense cap control ni res, i hi havia el perill de que poguessin saltar i fins i tot escapar-se i rondar per aquí a sus anxes. La veritat és que no tinc molta idea, per no dir cap idea, d'on estic. Sí que abans de venir fins aquí he mirat una mica el Google Maps, però he decidit que una vegada arribat aquí, que el destí no me lleve. Tampoc ha de ser tan complicat. O sigui que jo segueixo caminant, no sé molt bé per on, però bueno, tampoc deu tenir cap pèrdua, o sigui, tard o d'hora arribaré al lloc de destí. Veieu, al final, la millor manera per descobrir llocs és perdre's, és seguir un camí, i si no hi ha cap, i si després no segueix, doncs tornes enrere. Però aquí hi ha un camí i he descobert una platja. Fuà! Mireu, mireu. Ara us les ensenyo, les millors, unes vistes, bé, no són les millors vistes, però unes vistes molt, molt, molt guais. I no ficaré el nom perquè sigui secret, però bueno, mira, 1, 2, 3. Aquesta platja me la guardo només per mi. A veure, dic que és secreta per mi, però veient les vistes és fàcil reconèixer on pot estar ubicada més o menys. Jo sé que em repeteixo molt i que sempre us acabo dient el mateix, però és que trobo increïble que una ciutat tingui això, tingui aquests camins, tingui aquests parcs naturals, res. És que des d'aquí veig l'òpera, des d'aquí veig el Harbour Bridge, des d'aquí veig tota la City. És que està al tocar a res. Està aquí al costat. I hi hagi aquests parcs naturals, és increïble. Mireu, us ho ensenyo perquè us feu una idea del camí i de les vistes. No veieu que és increïble? Bueno, tampoc em puc embobar molt perquè acabo de començar el camí i ja les vistes des d'aquí ja són impressionants, però encara tinc un bon trajecte, o sigui que anem a donar-nos una mica de pressa i no distreure'ns tants ara.
faré aquí uns 10 minutets per contemplar les vistes. Us deixo un timelapse perquè gaudiu igual que jo. Sé que he dit que m'havia de donar pressa, però és que aquestes vistes mereixien la pena, sí o sí, Doncs pel que he pogut veure en una imatge que hi ha per aquí al parc, ostres, m'estic endonant, cada ensurt està ple d'animals això, i hi ha com uns llangardaixos, però no, sí, són enormes, són molt llargs, i a veure si després us puc ensenyar alguna foto d'algun que pugui pillar, perquè és que està ple de cartells d'animals, que són serps, aranyes, hi ha de tot aquí, i no em faria cap gràcia trobar-me cap serp. A veure, no és que passi res, dubto que en aquesta zona, bueno, potser sí que hi ha la redback, crec que es diu, que és verinosa, però no crec que hi hagin aquí, no m'ha semblat veure cap cartell, però m'estic enduent cada ensurt amb aquests llangardaixos que mouen totes les fulles i els ocells i tot. Però bueno, el que us deia, pel que he vist ara a una imatge del parc, el que he fet a l'inici és baixar tot un cap que hi ha, he arribat a baix i el que estic fent és tornar a pujar per començar ja el camí direcció a Balmoral, seguint la costa d'aquí de North Sydney. Mira, és que davant meu tinc un llangardaix d'aquests que és enormes. A veure si li puc fer una foto. És que amb la GoPro no sé si el veurà, però és que està al mig del carrer, no em faria una puta gràcia. Sort que no ataquen aquests, però impressionen quan es mouen i mouen totes les fulles perquè no els veus i són ràpids, Després d'un llarg camí arribo a la primera platja així no tan amagada. Clifton Gardens Reserve. Increïble. Tenen per fer barbacoes, tenen lavabos públics que no està, però bueno, segur que estan nets, uns parcs, atraccions per gossos, hi ha aquesta bahia aquí amb el wharf, no sé com es diu ara, bueno, és com una passarel·la de fusta amb una xarxa perquè no entrin fulles ni algues i suposo que també fins i tot animals. És una passada, és una passada. Estic creuant la passarel·la perquè així també us ensenyo la passarel·la. A la meva esquena estan els Clifton Gardens i després també us ensenyaré la xarxa pels animals i entendreu per què hi ha aquesta xarxa. Doncs perquè just davant meu, a l'altra part de la bahia, està Shark Beach i la gent autòctona, els que són d'aquí de Sydney, mai venen en aquestes platges i és perquè, pel que diuen, està ple de taurons tota aquesta zona, mireu.
Heu vist la xarxa? Doncs per això està, perquè es veu que està ple de taurons i els d'aquí no s'atreveixen mai a venir. Per algú serà. Doncs bueno, he arribat al final del camí i per fer l'oriolada i anar sense Google Maps he arribat al final i pensava que podria arribar des d'aquí fins a Balmoral, perquè des d'aquí ho puc veure perfectament. Però el que tinc aquí a la meva dreta és com algú de l'exèrcit, algú del govern, i us ho ensenyaré, però no ho vull gravar per si de cas, perquè no s'estan per tonteries aquests. Però, per culpa d'això, he de donar tota la volta, he de tornar a pujar cap a dalt per després tornar a baixar. O sigui que ara sí que he mirat el Google Maps i tinc 30 minuts més, però bueno, us ho ensenyo quan arribi a Balmoral. Bueno, sé que us he dit que us tornaria a gravar quan arribés a Balmoral, però és que el camí aquest super random que he trobat és una passada. Mireu on estic ara. Jo sincerament crec que el govern m'hauria de pagar per ensenyar-vos tota aquesta guia turística no popular de Sydney. La veritat és que això no està en cap lloc, O sigui, mireu que miro coses i tal per descobrir i visitar, i això, aquest camí, no està enlloc. Mireu quina passada. Ara, el xapuzón que em faré quan arribi a la platja serà històric. Estic passant una calor ara ja, està apretant molt el sol i em fotré un xapuzón quan arribi allà a Balmoral. Bé, doncs per fi, finalment, arribem a Balmoral. Mireu la platgeta allà, que maca. Jo ara, amb el vostre permís, vaig a buscar-me aquí els lavabos, vaig a canviar-me, ens veiem ara. Doncs ja estic canviat, ja estic aquí al Wharf, aquesta mena de pont de fusta, per treure'm la samarreta i tirar-me a l'aigua. Ha arribat el moment de saltar a l'aigua. Preparats, llestos, ja! La veritat és que l'aigua està boníssima i l'alçada que hi ha deuen haver-hi 2 o 3 metres i sembla que no, però impressiona bastant, Però bueno, m'estaré una estoneta ara aquí al solete, llàstima que fa una mica de vent, m'aixugo i a veure què faig.
decidit que finalment me'n vaig cap a casa perquè ja comença a fer una mica d'airet i fresqueta i aquí a Balmoral, a part de la platgeta, no hi ha molt més a fer. I com fins a anar a casa tinc una hora, doncs em canvio aquí i ja a sopar i a dormir. Però bueno, companys, espero que hagueu gaudit molt. A mi m'ha agradat moltíssim el trajecte d'avui i espero que hagueu gaudit tant com jo i ens veiem en els propers vídeos. Sobretot, sigueu molt, però que molt feliços.